L'Ajuntament de Terrassa es compromet a fer tots aquells tràmits i gestions oportunes i aplicar tots els instruments legals per exigir a les entitats financeres i als grans tenidors de vivendes el lliurament dels habitatges buits a la ciutat. Així s'ha decidit aquest dijous en el ple després que tots els partits, excepte el PP absent en la votació per malaltia, hagin consensuat una proposta de resolució presentada per la candidatura d'Unitat Popular sobre l'ocupació i la garantia de la funció social dels habitatges infrautilitzats. El consistori es compromet a col·laborar amb la negociació entre ocupants, propietaris i empreses per buscar fórmules per l'accés als serveis bàsics com la llum i l'aigua. A més, emprarà tots els instruments legals per gestionar un lloguer assequible sobre el pis. Finalment, es crearà un registre perquè s'hi puguin apuntar totes aquelles famílies que es trobin en aquesta situació i fer un seguiment de la seva situació. Per accedir a aquests ajuts caldrà estar empadronat a la ciutat, que l'edifici ocupat sigui propietat d'un gran tenidor i provenir d'un procés de pèrdua de l'habitatge per dificultats en el pagament, així com demostrar haver mantingut una bona convivència amb l'entorn. El que s'ha decidit dona resposta precisament a la petició feta per la xarxa de solidaritat popular que ha intervingut en l'àmbit de participació ciutadana. El seu portaveu ha relatat un cas concret, el de 44 famílies que han ocupat 3 blocs d'habitatges dels carrers Falset i Cervera al barri de les Arenes ha reclamat poder regularitzar la seva situació i accedir als subministraments d'aigua i llum. Des del consistori han mostrat una total predisposició. Han manifestat que el tema de l'aigua el tenen sota control, però no així el de la llum. La imminente llegada de l'invierno requiere una respuesta conjunta y solidaria por parte de todos, Ayuntamiento, Generalitat, Estado y compañías del sector energético. Por todo esto, exigimos a este consistorio encontrar los mecanismos adecuados para cada uno de los casos, cumplir el acuerdo realizado en la junta de portavoces y ejecutarlo sin demora para así superar esta delicada situación de vulnerabilidad que no solo se vive en los bloques de Falset y Sarpera, sino en miles de viviendas y familias de Tarrasa. Dirbus que Amendesa estén en contactas, que es muy difícil no la podemos garantizar al 100% la seva decisió, pero también es verdad que no la podemos garantizar porque Endesa es un lobby. Endesa té molta força i el que vol aquest Ajuntament, i properament ho farà, és fer una xarxa d'ajuntaments perquè també siguem un lobby i puguem anar endesa amb actuacions fortes i puguem obtenir que han de complir amb la seva responsabilitat social. D'altra banda, el ple també ha aprovat amb la unanimitat de tots els grups declarar Terrassa com a municipi compromès amb la banca ètica. El text presentat per la CUP, Esquerra Més i Terrassa en Comú ha estat consensuat amb l'equip de govern i ciutadans. D'aquesta manera s'ha decidit realitzar un informe tècnic que estudiarà la viabilitat de dur a terme totes les operacions del consistori mitjançant banques ètiques o cooperatives. També s'ha pactat cancel·lar els comptes que encara es mantinguin amb altres entitats financeres un cop amortitzats els préstecs pendents. A més, l'Ajuntament treballarà per sensibilitzar la ciutadania per fer ús de banques d'aquest tipus i promoure les iniciatives que hi estiguin relacionades. Aquests dies s'ha produït un intens debat sobre la concessió de servei escolar de menjador a les escoles públiques de Terrassa, un concurs que ha guanyat l'empresa Cers. Finalment, aquest dijous, el ple ha ratificat aquesta adjudicació. L'abstenció de ciutadans ha permès l'aprovació, amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i la candidatura d'Unitat Popular. El vot del Partit Popular no ha pogut constar per l'absència del seu portaveu actualment de baixa laboral. El govern ha argumentat que l'actual model de menjador escolar és solidari, permet la cohesió social i la qualitat educativa, ja que és igual a tots els col·legis. A més, ha defensat que el procediment ha estat transparent i amb la participació de la comunitat educativa que ha delegat a l'Ajuntament la tria. Per tot això, considera que cal donar compliment al plec de condicions. Hi ha un model solidari, perquè perquè l'Ajuntament pugui fer aquesta licitació són els consells escolars de cada escola els que deleguen mitjançant un certificat a l'Ajuntament la delegació, precisament, si no l'Ajuntament no té competències, no ho podria exercir. I el que deleguen és que sigui una empresa que pugui donar el mateix menjar a totes les escoles i que totes les escoles tinguin servei de menjador. Quan vostè parla de cooperatives i de tot això, és evident, una cooperativa amb tres escoles de centre segur que té molts ofertants, però si oferten tres de barri segur que es queden buides. Què era el que passava abans d'aquest de sistema? Des de Ciutadans han defensat la correcció tècnica del procés, però han lamentat no haver pogut participar en l'establiment de les condicions. Sí que es cierto que elementos como la calidad, la proximidad de los productos, el reciclaje, la sensibilidad social, la responsabilidad laboral también, entendemos que las cláusulas laborales son suficientes, Pero, por otro lado, también entendemos que no se ha puesto suficiente acento en la calidad del servicio, en la calidad de los alimentos y, por lo tanto, eh, nuestras objeciones serían importantes en ese sentido. Y si, y si a eso le añadimos el fomento del consumo de la dieta equilibrada... con una componente, digamos, más importante en el aspecto pedagógico, este hubiera sido, a grandes rasgos, cuál hubiera sido nuestra aportación. L'oposició dels partits d'esquerres ha estat frontal. No comparteixen ni el model ni els criteris proposats. Es decanten per una opció de proximitat que utilitzi productes de qualitat, frescos i ecològics. Critiquen que s'han seguit només motius econòmics, perquè CERS finançarà 500 beques menjador. Nosaltres, en aquest plec de condicions, haguéssim apostat per... Bueno, en primer lloc haguéssim apostat per la possibilitat de fer-ne una gestió directa des de l'Ajuntament i en cas de que tècnicament es considerés que això no fos possible, en aquest ple de condicions haguéssim especificat les condicions exactes perquè sortís una iniciativa cooperativa o una empresa que treballi des de l'economia social i solidària i que fomentés les iniciatives locals i de proximitat. Avui no adjudiquem, des d'un punt de vista polític, avui no adjudiquem el servei de menjadors a una empresa. Avui estem decidint com menjaran i què menjaran els infants d'aquesta ciutat. I és així de clar. Que l'empresa ha guanyat de forma clara, neta i l'hem de felicitar? Sens dubte. Una altra cosa és si aquest és el model de servei de menjador que busquem. I si ho és o no ho és. I si no ho és, hi ha mecanismes per fer-lo. Per, per fer-lo fer diferent. Per fer-lo diferent. Entre altres coses, perquè això de fer un paquet conjunt i, i subcontractar-lo, doncs potser no és el camí. Hi ha altres opcions. Totes les escoles tenen cuina. Totes m -m -m, podien tenir cuineres podíem fer el menjar més de proximitat. El que estem demanant és que superem aquesta visió tècnica i apliquem una no visió de sentit comú, de sentit polític. I estic convençut que si estem d'acord i ens consta que la majoria d'aquest plenari no li satisfà el resultat que n'hi ha hagut, que ho posem a debat i que ho discutim i que entrem a valorar. El que ens estem jugant són quatre anys de menjar de molts nens i nenes d'aquesta ciutat. El que ens estem jugant és que les dues hores de menjador cada dia, que són moltes hores, al cap de l'any, tinguin projecte educatiu o no. El resultat d'aquest concurs no el podem considerar d'una manera ordinària. És molt descompensat, és molt descompensat. La desproporció que hi ha entre l'oferta qualitativa i l'oferta de la baixa econòmica és molt descompensada. Per tot plegat reclamen un seguiment constant del servei i obrir una expedient si es produeix alguna incidència. El servei escolar de menjador a les escoles públiques de Terrassa compta actualment amb 3.700 usuaris al dia. El Terrassa Futbol Club ha tornat a centrar part del debat del ple municipal. Els dos partits en el govern, PSC i Convergència i Unió, han consensuat i aprovat amb Ciutadans una proposta de resolució per alliberar el club de pagar un cànon per l'ús de l'estadi olímpic. Amb una condició, sempre que demostri la no obtenció de beneficis, un interventor tècnic farà seguiment i revisarà els comptes i el projecte tant del primer equip com del futbol base. Això sí, Ciutadans reclama una feina de supervisió eficient i articular una autèntica col·laboració i entesa del Terrassa amb la resta de clubs, que actualment considera inexistent. L'equip de govern defensa aquesta decisió perquè consideren que és una iniciativa de ciutat i que té un rendiment social. Asegura que no hi ha un tracte preferent, recorda que és l'única oferta que tenen per l'estadi i que el seu manteniment és el mateix, amb el Terrassa o sense. A més, aclareixen que el futbol professional només ocuparà 10 hores l'equipament i que les activitats del Consell Esportiu tenen un horari preferent. En canvi, des de Terrassa en Comú sí que hi veuen un tracte especial evident i demanen a l'Ajuntament que no financiï amb recursos públics aquesta societat mercantil que a més consideren que hauria de ser un club social. També alerten que cal estar pendent de les pèrdues pel risc de fallida del projecte. En aquest sentit, s'ha expressat la CUP, que qüestiona qui pagarà si el Terrassa es declara en concurs de creditors. Per la candidatura d'Unitat Popular, no és just que una societat anònima utilitzi un equipament públic per obtenir benefici. Des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, consideren que el projecte empresarial del Terrassa és tan poc sostenible com creïble i que tampoc genera il·lusió a la ciutat. La formació alerta de la precarietat de l'estat de les instal·lacions i demana un autèntic debat sobre el model esportiu a seguir, si de base o professional. L'equip de govern ha desactivat dues mocions de Terrassa en Comú, presentant una esmena a la totalitat a dues propostes referents a la desnutrició infantil i al canvi en les línies dels autobusos de Can Roca i Cantusell. Tot i que és una pràctica legítima, l'oposició ha criticat la fórmula per considerar que elimina qualsevol reflexió i, sobretot, el debat polític en el ple. Si presentamos esta enmienda es porque, eh, en primer lugar, Eh, se, piden, se piden una serie de cosas, ¿no? eh, por ejemplo, que solicitemos a la Generalitat eh, un aumento de dotación, un cambio en los criterios de becas, un cambio en los parámetros, que es algo que ya se ha hecho. Se ha hecho desde el Consejo Comarcal. No es que no nos preocupe el tema de, de los comedores, sino que creemos que ningún niño o niña que esté dentro de los parámetros se quede sin beca comedor. No está pasando, ¿vale? No está pasando, es lo que nos llega desde el servicio. ¿Seremos de acuerdo? que, tot i que el pressupost municipal és finit, Estarem d'acord que davant d'una necessitat de malnutrició infantil o que els, els nostres infants no puguin fer un àpat digne al dia, estaríem disposats a cobrir aquesta necessitat. Sabem que hi ha 2.100 famílies, més o menys, que tenen, un dret, que tenen el dret reconegut a una beca. Però d'aquestes, en sabem que només n'hi ha 1.000, que se'ls garanteix un àpat diari. Els altres 1.100 infants no tenen garantit un àpat al dia. No tenen garantit menjar proteïnes cada dos dies. Pel que fa al canvi en les línies d'autobusos afectades per l'entrada en funcionament de les noves estacions de ferrocarrils, el govern ha dit que en els pròxims dies s'avaluarà amb les associacions i entitats veïnals el funcionament dels nous traçats i, si és necessari, s'incorporaran novetats. Primer es demana restaurar els canvis efectuats, és a dir, tornar a la xarxa anterior en el termini d'un mes i després iniciar un procés participatiu en el termini de 15 dies. Just al contrari del que la lògica i el sentit comú imposen. En tot cas, primer caldrà obtenir dades objectives dels canvis efectuats, després compartir-les amb tots els agents implicats i finalment plantejar actuacions. Eh, els números no donen la raó de l'acció i hem d'entrar en un diagnòstic participat amb la gent, amb els veïns i veïnes dels barris, per tenir altres inputs, per poder contrastar amb aquesta dimensió quantitativa. Però el que suposa aquesta, aquest tipus d'esmenes a la totalitat doncs precisament és evitar, evitar que, puguem, que puguem establir aquest, aquest debat i que d'alguna manera puguem escatimar reflexions que creiem que haurien de ser del tot, eh, del tot eh, pertinents. En totes dues mocions, l'equip de govern ha trobat la complicitat de Ciutadans per aprovar les noves propostes. Davant d'aquest fet, Terrassa en Comú ha retirat les seves. Un grup de treball de l'Ajuntament revisarà i actualitzarà el Pla Local d'Inclusió Social, el PLIS, aprovat el mes de març del 2011. La proposta presentada per Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i aprovada per unanimitat, vol recuperar i redefinir un document que no només abordi la pobresa o la marginalitat, sinó que de forma transversal en busqui i en solucioni les causes. El canvi conceptual de pobresa al d'exclusió social ha transformat l'enfocament i les metodologies de les polítiques que s'han d'aplicar a una nova realitat social. El que provem avui, igual que el que, provem, el que vam aprovar el 2011, és una cosa de, de molta més profunditat que de parlar d'exclusió de, social, que ho és molt, o de pobresa o d'igualtat. Estem parlant d'una forma nova de governar i d'organitzar-se. Quan diem que, que la inclusió social abarca totes les variables, vol dir que aquí hem de parlar d'habitatge, hem de parlar d'urbanisme, hem de parlar d'esports, hem de parlar de polítiques de gènere, hem de parlar de la política social, etc. Considerem que aquesta actualització d'aquest pla és una feina interessant i que alhora és, és un repte, en tant que permet fer una diagnosi de ciutat en el context actual, en el que s'ha vist de forma evident que és el propi sistema, el generador de desigualtats i en conseqüència de posar les persones en una situació límit i d'emergència. Eh, per tant, entenem que tant la diagnosi com el pla hauria de fer-se des d'aquesta perspectiva de globalitat. Tenim certa preocupació per qui pren les decisions estratègiques, la planificació a curt i llarg termini eh, dins de l'equip de govern, perquè si ens guiem per les declaracions del, del, del senyor regidor de serveis socials, per les declaracions fú, públiques, o pel fet que encara no hi hagi un director de serveis socials després de més cent, de 100 dies de mandat, eh, sembla una mica que la situació és de bastanta improvisació. La política no va ser, como fue en el pasado en el área, eh, apartar a las entidades, tratarlas como... como si fueran empresas de servicios sin ningún tipo de, de raíz en el territorio, eh, contar con empresas externas para llevar a cabo eh, acciones de dinamización comunitaria, esa no va a ser, va a ser la que se refleja en el PLIS. Repito, nos sentimos muy identificados, con lo que no nos sentimos identificados es con cómo se ha aplicado. D'altra banda, el ple també s'ha posicionat en contra del Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió, el TTIP, per les seves formes opaques de treballar i per mesures supraliberals que sobrepassen el proteccionisme de la democràcia europea. Ciutadans ha estat l'únic grup que ha votat en contra la moció presentada per Terrassa en Comú i que ha comptat amb el suport del PSC, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, de la CUP i l'abstenció de Convergència i Unió mentre els partidaris del tractat han defensat que la lliure circulació de béns i mercaderies entre els dos continents beneficiaria l'economia global, els contraris a les negociacions alerten que les grans corporacions empresarials tindran més competències fins i tot per damunt de les institucions escollides democràticament. L'Ajuntament posarà a disposició de la ciutadania de forma gratuïta el servei d'informació 010. Ho farà després de fer una revisió global de totes les plataformes d'informació al ciutadà. També actualitzarà la plataforma informàtica per donar resposta a les necessitats actuals dels usuaris. Així ho ha aconseguit Ciutadans, que també ha obtingut el suport de l'oposició, després de descartar que una auditoria externa analitzi el servei i d'assumir que es tindrà en compte, sobretot, la veu dels treballadors del Departament Municipal. Que la gent, el que sap que tocan a la centraleta no paga el 010, doncs truca a la centraleta. I llavors estem en una situació una mica perversa en aquest sentit, i el que ho sap s'aprofita i el que no ho sap doncs, no pot aprofitar-se i li ve la factura com un servei especial. Jo penso que tenim l'oportunitat de posar fi a això i tenim una oportunitat ara, a més a més, tenint en compte que no suposa un cost important eh, o rellevant a l'administració. Creiem que cal una reflexió general en relació amb a l'organigrama municipal per tal de que es doti de més horitzontalitat. Nosaltres sí que ens agradaria que quan parles de comptar amb la col·laboració de les treballadores, que s'afegeixi les paraules d'una forma real i efectiva, perquè per nosaltres són importants, donat que entenem que ha de ser així aquest procés. Jo em sembla bé que, que, que comencem a treballar per un nou model d'atenció i, de, i de tramitació que segurament actualitzi la forma de, de relacionar la ciutadania amb l'administració d'una forma també diferent i més moderna i 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 365 dies l'any, a mi em sembla bé. Jo crec que això actualitza uh, aquests sistemes en els nous, en els nous moments. Completament d'acord en que entenem que s'ha d'anar actualitzant, modernitzant els sistemes d'atenció ciutadana no presencials perquè puguin oferir una millor resposta de la que estan donant uh, a la ciutadania però totalment d'acord amb el que plantejava la senyora Sirvent de que és imprescindible que per fer el diagnòstic i la decisió de cap on hem d'anar i tingui una presència i una implicació directa als treballadors i les treballadores d'aquest servei. Ara eh, vostè demana la gratuïtat, eh? no només vostè, també ho ha demanat el síndic, no, és així. Eh? Per tant, nosaltres estem disposats a fer aquest esforç, espero que després eh, també ho tinguem present a l'hora de, dels pressupostos i de les ordenances i esperem que això no signifiqui entrar d'alguna manera en el que es va passant abans, en un abús d'aquest servei. D'altra banda, el consistori reactivarà la comissió intermunicipal amb Sant Quirze per millorar la prestació de serveis al barri de les Fonts, que comparteix amb el municipi veí. Buscarà una major implicació amb els moviments veïnals per millorar la participació de les entitats i associacions del barri. El que ha estat rebutjat per tots els grups és l'adequació de les instal·lacions esportives de la Unió Deportiva de les Fonts per cobrir les necessitats del club. En aquest punt, l'Ajuntament ha recordat el suport històric que sempre ha donat a la institució esportiva, però assegura que no pot assumir les altes despeses d'un camp provisional.